100 i abandonarem, no? Fer el mínim necessari, no el màxim possible, molt important. El cos, si ho representéssim... Bueno, ara me la jugo una mica, però... Uf, ja me la començo a jugar. Anem a posar que això seria... Ara estem parlant d'entrenament, d'estímul, diguem-ne, d'entrenament. Tu pots fer tan poca cosa que no suposi un estímul que generi cap adaptació en el cos. El cos està el que es diu l'homeostasis, que ho comento més endavant, m'estic avançant, peligro. Tu pots donar-li un estímul que sigui tan poca cosa que no li generi cap adaptació. Si constantment ens anem movent aquí, pot ser que alguna d'adaptació generem, però serà mínima i no valdrà pas la pena, diguem-ne. Igual que si me'n vaig aquí dalt, hi ha una adaptació, sí, però és que potser estàs una setmana que no et pots moure, no? I de fet el risc de lesió augmenta d'una manera disparatada, no? Hi ha el que seria una franja, igual que dèiem de les proteïnes i tal, hi ha una franja on l'estímul és suficient per activar el que són els mecanismes després de reparar i adaptar-se del cos, no? De dir, hòstia, m'has metido canya, Vale, però que el cos no l'has destrossat, no? Que té un límit per sota i per sobre, no? Per tant, això és essencial i això ho coneixem, hi ha línies generals que no les veurem, però això ho coneixem en base a com ens percebem a nosaltres mateixos i l'històric que tenim, no? I llavors, fer el mínim necessari és jugar una mica amb això, no? Entrar dins d'aquesta franja que teníem aquí, però no anar amb la lògica de la motivació que dèiem, no? Hi ha vegades que arrenques amb la motivació i que et vas a menjar el món, no? I fas el triple del que fas tot, no? Fas, vinga, vamos allà! A la setmana següent dius, és que igual repeteixo jo, perquè és que és insostenible, o sigui, caminava com un cowboy durant 3 dies de les agulletes que tenia, no? T'has passat, no? Bàsicament, t'has passat, no? I perquè al final la mentalitat que s'ha de vendre és aquesta, no és un sprint, perquè és que ens ho venen així molts cops, no? Fins i tot diuen, no, és una marató, els que ja diuen, ja hi pensen una mica més, no? Però dius, no, és que tampoc és una marató, és que una marató té una data concreta o un límit concret, una meta concreta, diguem-ne, de temps o de distància. Això, el perdre pes o el guanyar múscul, o al final agafar uns hàbits mínimament saludables, és una opció de vida més aviat, que anem complint més o menys segons com va la nostra vida, i que hi ha èpoques on volem prendre-nos més en sèrio i èpoques on menys. Per tant, és més això, és un projecte vital, no? Ostres, posar-hi una data, crear aquella... allò de dir, ostres, he de complir, no sé, no he complert, que desastre ja, si ho tenia ben programat el cronograma aquí, no sé què, no acaba de ser gaire sostenible, no? I a mi la frase, per mi, que ho resumeix és l'existència d'un estímul periòdic prolongat en el temps. Un estímul mínim, que no sigui massa curt, però suficient, no? I que sobretot hi hagi consistència. Millor o pitjor, però consistència. No acabes de parar mai, diguem-ne. Ara aquí anant, sortint de la part de coach i anant a la part una mica més de ciència, diguem-ne, el que serien els 3 colors primaris de l'entrenament són aquestes 3 variables, el volum, la intensitat i la freqüència. El volum fa referència a això, total de sèries i repeticions que fem en una sessió. Si jo faig 3 sèries agafo la pesa aquesta i faig bíceps, no? 3 sèries de 10, doncs aquestes 30 repeticions són el volum d'aquella sèrie. Ho podem calcular a la setmana, no? Si faig 30 per 3 dies a la setmana, doncs 90 repeticions a la setmana és el que fer, això ja cadascú, no? Després tenim la intensitat, que és la càrrega o el nivell d'esforç que executem. No és el mateix, amb aquesta pesa, jo puc fer 15 repeticions, no és la mateixa intensitat que si li poso 2 discos més, que jo només en puc fer 8, no? Aquestes variables, segons quina manipulem, quina prioritzem, treballem més en una direcció que en una altra, segons, és a dir, vull guanyar múscul, perdre greix, el que sigui, bueno, això, ara me n'estava flipant massa. Ho deixo com que simplement manipular-les ens permeten dirigir-nos cap a llocs diferents. I la freqüència fa referència simplement a les vegades per setmana que li donem en el cos a l'estímul, aquest que dèiem aquí, de la gràfica. Norma general, freqüència 2-3 cops per setmana, ens avancem 4 vegades més, 4 cops per setmana, però de base és 2-3 cops per setmana, l'estímul seria el que es considera l'òptim per la majoria de la població
Que després dins de la pròpia sessió li pots donar més intensitat a mesura que avances i tal, sí. 2-3 cops per setmana seria la referència bàsica, igual que dèiem els 3-5 cops per setmana dels aliments, seria una mica la referència també bàsica. Quan parlem de... mira, he trobat la llum. Ara sí. Bé, quan parlem de volum, quan prioritzem la variable volum, que és aquesta quantitat de repeticions de sèries, el que estem prioritzant són adaptacions més estructurals, és a dir, més aviat hipertròfia. És a dir, fer créixer el múscul. No se vincula a hipertròfia amb lo d'això, ser el matxaca i tal. Aquesta variable la prioritzarem amb gent que entra de nou al gimnàs, amb gent gran que té una atròfia muscular important i per tant necessita donar-li mobilitat. No la podem posar amb pes amb intensitats altes, perquè vol dir pesos alts si utilitzem peses, perquè no hi ha experiència, no hi ha les condicions encara per executar-ho amb seguretat, per tant juguem amb la variable de volum, juguem amb la variable de freqüència perquè vagi agafant coordinació, noves habilitats. No estem parlant, sembla que ens aneu a parlar d'això, peses i una altra cop musculita i tal, a parlar d'hipertròfia, però no, hipertròfia és simplement desenvolupar el múscul al nivell que estigui i amb l'ambició que vulguem, no té més. També pels treballs de resistència, tots els runners i les runners que hi hagin per aquí, el volum és una variable essencial. Si ets un sprinter, no treballes amb volum, treballes amb molt poc volum, perquè el que treballes és amb esforços d'alta intensitat en un període molt curt de temps, per tant seria la intensitat la que prioritzaria. També en casos de força, grans aixecaments de peses, el que sigui, seria la intensitat. Quan dic que prioritzaríem, vol dir que en els entrenos és la variable que més, a l'hora de crear la nostra rutina, és la variable que li donem més importància. Les tres sempre hi són, evidentment, però una és més important que l'altra, perquè una, com ja començo aquí baix, són interdependents i a partir de cert nivell són inversament proporcionals. Tu no pots fer un entreno d'alt volum, d'alta intensitat, amb alta freqüència. El cos no t'aguanta, ho fas una setmana i ja et mors. Ja està, bueno, no et mors, però ens entenem. Pots fer un entreno d'alt volum i alta freqüència, però t'obligarà a baixar la intensitat, t'obligarà a treballar amb exercicis que els puguis fer fàcil, amb una demanda, diguem-ne, d'esforç baixa. I bé, aquí he posat uns exemples simplement del que serien, no sé per què vinc, si tinc això, del que serien exemples més aviat de volum, no? 36 repeticions, 50 repeticions, 60 repeticions, pesos més baixos que els que trobaríem aquí, 9 repeticions, ara estic fent mates de primària, 16 repeticions, 20 repeticions, serien els números amb els que ens mouríem. He sumat, He sumat. Molt bé, directrius, pantallazo directe del llibre d'aquest home. Directrius bàsiques, generals, un altre cop no són allò de faig 39 repeticions, estic fora, no guanyo res, faig 71, m'he mort, no. Són directrius generals. Volum per repeticions, diguem-ne, per grup muscular, per exemple el bíceps, per sessió, entre 40 i 70. Una manera de progressar, que això ho veurem després, és anar jugant amb aquest volum, anar augmentant-lo, després disminuir-lo i pujar de pes, és a dir, pujar d'intensitat, tornar a augmentar-lo, tornar-lo a baixar per tornar a pujar de pes, hi ha moltes opcions. La intensitat, com comentàvem, si la nostra prioritat és la força, el que seria entre el 66 i el 75%, el 70% de l'entrenament s'ha de prioritzar treballs entre la 1 i les 6 repeticions, és a dir, amb pesos o amb esforços que no ens permetin fer més que aquestes repeticions abans de descansar. Ara bé, aquí dic, jo començo a veure cares de dir me está hablando en chino este tío. Vale. Això, i a més és que és normal. Per exemple, això que acabo de dir ara aquí, si sou població que no heu estat en contacte amb treballs resistius, no té per què ser al gimnàs, ho podem fer a casa. Jo, personalment, no us ho permetria, i l'Eric Helm segurament tampoc, perquè això està basat en població que ja té certa experiència, no són atletes ni res, simplement és població que ja té certa experiència, sap fer els exercicis
I llavors sap què és el seu RM, perquè ara és, què és l'RM? L'RM és la repetició màxima. La repetició màxima és una que només te n'importa un cop ja estàs familiaritzat amb els elements diferents que et pots trobar un gimnàs o amb els elements bàsics, com les gomes que he portat aquí, no els estic donant cap veu i vot, pobres, i els peus que tinguis a casa. Primer és aprendre a fer els moviments amb repeticions altes, que el cos s'adapti, que vegis de dir uau, jo faig més de 3 sèries i el dia següent estic crujido. Vale, doncs en faig 2 i a partir d'allà vaig a poc construint. Per tant, aquí és, més aviat, més que entrar-hi molt, aquesta és la referència en base a la literatura que hi ha, el que seria el consens que tenen aquesta gent, agafeu de referència i res més, perquè és que de fet... Hosti, ara sí que... Vale. Aquí ja ho comento. Per una població que està arrencant, més que no és ni important, diguem-ne, centrar-nos en això. L'important és agafar l'hàbit 2-3 cops per setmana, doncs 2-3 cops per setmana. Què faig? Aquests exercicis, vale, anem a aprendre aquest exercici. Entens? Quan fas aquest exercici notes el que has de notar quan fas l'esforç? Perquè hi ha gent que no acaba ni de percebre això, no? De dir, ostres, anem a prioritzar primer aquests elements, que sàpigues, que prenguis consciència que aquell exercici que estàs fent l'estàs fent com s'ha de fer, que veus un vídeo i et veus un vídeo de tu mateix, un vídeo a YouTube i un vídeo teu i dius, bueno, aquest està més fuerte, però el moviment més o menys és el mateix, no? Primer és aquesta la prioritat, no? I després ja ens centraríem en altres coses. Per això he posat aquí dalt que també el consens està en que per setmana cada grup muscular, és a dir, que poden ser musculatura extensora de les cames o musculatura de tracció del cos, que és esquena, bíceps i tal, entre 10 i 20 sèries per setmana, distribuïdes com tu vulguis, però entre 10 i 20 sèries per setmana. Això vol dir que si jo agafo aquesta pesa i faig bíceps i ho faig 2 dies, faré el primer dia 5 sèries i el segon dia 5 sèries més, de les repeticions que siguin, unes que em suposin una mica d'esforç. I me n'oblido. A partir d'allà construeixo capacitat de treball a base de dir, doncs mira, d'aquí 3 setmanes em faig 12 sèries, per tant 6 i 6, o 4, 4 i 4, i a poc anem construint. Això sí que us ho comentem al final que algú em digui, ei, mira, podríem intentar fer una rutina que pogués fer a casa i tal, i ens posem una mica aquí a dibuixar ràpid. Passem, doncs aquí ja me l'he flipat, encara més, aquí hi ha masses coses ja. En essència, la progressió, tot i ser el tercer nivell, és essencial perquè no ens passi el que molta gent li passa de sí, jo començo a entrenar, ostres, i les primeres setmanes, cada dia vaig agafar una mica més de pes, al cap d'unes setmanes, hosti, m'he quedat estàtic, no aconsegueixo, sempre faig aquella, sé que aquest exercici faig 12 repeticions i és que no en faig més, no? Doncs aquí és on ve la importància de programar-se, és complicat, però de programar-se, progressions, diguem-ne, invisibles o lentes, o jugant amb les intensitats, el volum i la freqüència, que ho comentàvem al principi, perquè sense donar-nos-en una mica, diguem-ne, aconseguim el cos fer més fort en diferents intensitats, en diferents volums, i això ens permeti una progressió, diguem-ne, més continuada de no quedar-nos allò del primer mes, és com, bueno, aquí ja m'he quedat i segueixo fent el mateix, però clar, no progresso, clar, perquè segueixes fent el mateix, no? El cos s'ha adaptat, per això que està mencionat per la llum, aquí, ja està en homeostasis, l'homeostasis vol dir en aquest estat de tranquil·litat, diguem-ne, que ell funciona perfectament, li dones les primeres setmanes d'estrès, no? I el cop reacciona, es queda i diu, què m'estàs demanant, no? Però hi ha un moment que s'hi adapta. S'hi adapta vol dir, m'he adaptat a aquestes noves demandes que m'estàs demanant actualment i com que no me les estàs, no m'estàs reptant, de retard? No, retando, desafiament, exacte. Aquesta és bona, l'apuntaré també.
Doncs això, com que no hi ha aquest desafiament, diguem-ne, que no vol dir cada 3 setmanes canvio de rutina, no, que això també ho veiem molta gent, no, és els mateixos moviments amb el que m'estic fent eficient, però amb diferents intensitats, diferents volums, diferents freqüències, perquè vagi fent, diguem-ne, que per diferents flancos ho fem progressar. Hosti, què dius? Ah, sí, passa. Després 10 flexions amb una mà, tio. L'has cagat. Molt bé. Això ho hem comentat abans amb la nutrició. Buscar les progressions invisibles que hi hagin en els nostres entrenaments per mantenir la moral alta. Faig el mateix entreno però m'ha suposat menys esforç. Victòria, això ja és un progrés. Puc fer una sèrie més amb les mateixes repeticions i amb el mateix pes, però puc fer una sèrie més. Victòria. L'endemà estic menys destrossat que el que estava el dia abans. Victòria. Són elements que indiquen progressió, indiquen que anem per al bon camí i que s'han de valorar. S'han de valorar perquè no tot és cada dia anem un disco i ja no m'hi caben. És inviable. El cos va molt lent construint la força, diguem-ne. Per tant, i aquí he posat, quasi que si voleu ho comentem després perquè potser teniu algunes preguntes i encara queda alguna pàgina, simplement unes distribucions bàsiques de com distribuir-se la rutina setmanal, ja sigui a casa, ja sigui al gimnàs, com sigui, de distribució de grups musculars principals, o estratègies de com, això de un dia treballo cames i l'altre treballo tren superior, i combinacions que podem parlar, amb exemples aquí, perquè ara no m'agradaria, entraré diguem-ne si em demaneu que entrem. Molt bé, selecció d'exercicis. Molt bona infografia de, crec que li vaig trobar el Macro Wizard, molt bona. Per cert, aquesta sentadilla hauria de ser més baixa, Els que em coneixeu ja sabeu que això... Perder grasa, ganar músculo. Us estic donant la píldora màgica. Pam! Aquests són els exercicis per perdre grasa, que són els mateixos per guanyar múscul. Uah, pura màgia, tio! És una xot... No hi ha exercicis per perdre greix. Hi ha exercicis que et fan mobilitzar, tenen una despesa energètica més gran, com per exemple aquest perfil de barres i tal. La despesa energètica entre moure això, que m'està molt flexió del només aquest eix, és el colze, és el bíceps i el braquial que hi ha sota, amb una sentadilla, amb la barra aquí darrere, tensió a l'esquena, abdominal, glutis, quadril, no té res a veure. La quantitat d'energia que suposa fer aquell exercici, patir-lo i